La sala d'actes de l'Escola del Carme Sant Elies acollia la setmana passada la presentació del llibre El Penedès, Geografia, Paisatge i Patrimoni, escrit pels geògrafs vilafranquins Marc Font i Antoni Pinyol i editat per Publicacions de l'Abadia de Montserrat, dins de la col·lecció Descoberta. El Penedès, Geografia, Paisatge i Patrimoni és un assaig dedicat a un dels territoris més reivindicats de la Catalunya mediterrània. Un dels autors destacava que és un llibre sobre geografia diferent i poc convencional. A veure, és un llibre de geografia que no és convencional. Tu agafes qualsevol llibre de geografia i trobaràs certes coses i nosaltres hem pretès dir coses del Penedès, moltes coses que hi ha escrites, però fer-ho d'una forma diferent, agafant límits geogràfics diferents i sortint sobretot del tema administratiu i el tema polític. D'altra banda, segons Antoni Pinyol, l'obra permetrà fixar-se amb més atenció sobre determinats llocs del Penedès. Pot ser interessant perquè sempre hi ha coses i llocs pels quals passem cada dia pel costat i de tan comuns i tan familiars que en són no parem l'atenció, doncs mira, això pot ser així, això té un per què. A vegades sempre ens desperta més curiositat les coses estranyes i no simplement al nostre costat, allà on passem cada dia, allò que vivim, allò que trepitgem, doncs també es poden entendre de formes diferents i ens poden donar a conèixer realitats que a vegades potser no teníem acabades de percebre. La presentació anava a càrrec de Joan Soler i Bordes, vicepresident de l'Institut d'Estudis Penedesencs, i de Joan Tort, professor de Geografia de la Universitat de Barcelona i director de la col·lecció.